No sé què pot arribar a pensar la gent que vingui. A vegades ho faig, no? Condueixes sentint la música i dius, ai, quina sensació els hi produirà, i és com un misteri, això. Home, jo penso que així d'entrada fliparan, perquè estan acostumats a veure els meus espectacles, el que es trobaran és una cosa més que impressiona més a nivell visual. El McLaren de sempre hi serà, l'humor, la connexió amb el públic, és un espectacle de màgia vistós però divertit. Llavors, penso que fliparan. Tots els números que jo faig són nous. Per mi, jo no n'havia fet mai cap abans. I a més, m'atreviria a dir quasi que són números que no s'han vist mai aquí. L'equip que he tingut és fantàstic, no? Des de l'Àngel, que és qui ha dirigit l'espectacle, perquè l'Àngel, a part de tot el que aporta com a personatge mediàtic, de dir, mira, l'ha dirigit l'Àngel, no? Ell és un gran director, té les coses superclares. Ha sigut un plaer treballar amb ell, ja ho sabia, però ho dic. Després he tingut la Maite Marcos, que és la coreògrafa, és una persona superconstant, molt treballadora, ha fet més hores que un rellotge, i ha portat això, que tot està coreografiat, tot brilla. Els 5 ballarins que tinc, més el Pol, que és el meu ajudant, més el Roman, que és ajudant i no balla, però bueno, ha aconseguit que tothom, saps? Tothom es bellugui, que tot sigui molt àgil i tot sigui bonic de veure. El músic, no sé si el coneixes, es diu Michael Jackson, ha fet la música a mida per l'espectacle, saps? I jo li vaig dir, bueno, fantàstic. Estic tan content de tots que si hagués de tornar a començar, repetiria amb ell. Els espectacles a mi em duren molt temps. Jo un espectacle em dura 3 o 4 anys tranquil·lament. Llavors, clar, a la que ja has estrenat un, ja començo a pensar el següent. Però aquest, donat el tamany i el complicat que era poder-lo tirar endavant, que jo sempre m'havia pensat que no el faria mai, doncs, clar, fa molt temps que hi penso. Ha sigut una feina molt bonica, però xunga. I 2 anys, i si et digués 2 i mig, també.